Per això també és molt gran. Hola. Nosaltres som els Bonariom, tenim el Jaume al saxo, el Joaquim a la guitarra, a la Cristina al baix, i el Sergi, recent adquisició, a la bateria, i a mi a la Gemma piano i veu. I anem a interpretar Cry Me a River. Share
just to prove you do. Come on and cry me a river, cry me a river. I cry a river over you. I cry a river over you. Díganme un poco. Ara sentireu la pèrdua de l'escola. Ara, èxtasis de vents. Bona tarda, nosaltres som a Riu Congo i res, i començarem amb un tema que és un xiquet.
4 pisses i volia presentar una mica el grup. Tenim el Toni al baix, el seu germà Ferran al saxo, el saxo, l'Eugeni al saxo, el Lluís al saxo, la Lluna al flauta, el Martí a la bateria i la Sofia.
Avui és la primera vegada que el David, que és el profe, no toca amb ells, perquè els ha deixat com que s'espavilin tots. Bueno, increïble, no? És la nostra formació top de l'aula i que si sabeu alguns llocs que vulguin per fer bolos, o sigui, boas, casamientos, comuniones, o el que sigui, doncs els podem fer tocar. Doncs moltíssimes gràcies a tots, de veritat. M'emociona molt veure petits com el Toni i el Ferran que estiguin aquí tocant i com l'Àlex ja està al taller i els adults que s'han incorporat i la Lluna, bueno, increïble. La bona feina que ha fet el David amb aquest grup, perquè fa molts anys que existeix, amb diferents homes. Doncs moltíssimes gràcies a tots, de veritat, i a vosaltres famílies per fer que els vostres fills facin música, és molt important per la seva vida, sobretot, per vosaltres també, per suposat, per ells també. Gràcies, que tingueu molt bones festes de Nadal i ens veiem el curs que ve. Gràcies.